el tercer curs que soc delegada. Vaig ser delegat a tercer. Aquest és el primer any que estic a la universitat. Des d'aquest curs. No tenia cap idea de com seria el funcionament de la universitat o dels graus, del professorat, i per això em volia implicar una mica més per tenir consciència de tot. Ser delegada és ser la vocal de classe, portar els dubtes que tenen els companys als professors o coordinador de titulació. És ser el punt de connexió entre la universitat i els alumnes. Compartir problemes comuns entre els diferents graus, per exemple, a través del Consell o a través del dia a dia de la facultat. I poder donar la cara amb molts problemes que ningú aborda. Canviant horaris d'exàmens o potser fent algun tipus de mediació de si s'acudia a alguna classe o no. Hem hagut de resoldre un conflicte, sobretot amb el professorat i sobretot de falta d'assistència. També és molt important, almenys en el nostre cas, perquè ja que estem a tercer, saber si a quart aniran bé les pràctiques i totes aquestes problemàtiques que et trobes a quart i llavors te n'assabentes tard. Hem tingut una professora la qual no tenia d'altres responsabilitats fora de la universitat i les classes les va deixar una mica de costat. I aprens molt participant de la representació. El nostre temps, compartint tots un espai i gaudint del nostre temps, compartint tots un espai, compartint tots un espai, reinventem-nos el consum, serà millor i més barat, serà millor i més barat. Reviscola l'esperança, refundem la dignitat. Reviscola l'esperança, refundem la dignitat. Refundem la dignitat.